Volaré per al fil de plata, els meus fills m'esperen, allà als camps llunyans, filant amb les seves roques. Jo sóc l'esperit de la seda. Vinc d'una arca misteriosa i vaig cap a la boira. Que canti l'aranyeta a la seva cova, que el rossinyol mediti la llegenda, que la gota de pluja es sorprengui al relliscar sobre les meves ales mortes. Vaig filar el meu cor sobre la meva carn per resar a les tenebres i la mort em va donar dues ales blanques, però va cegar la font de la meva seda. Ara comprenc el lamentar de l'aigua i el lamentar dels estels i el lamentar del vent a la muntanya i el brunzit punxant de l'abella. Perquè sóc la mort i la bellesa. El que diu la neu sobre el prat ho repeteix la foguera. Les cançons del fum pels matins les diuen les arrels sota terra. Volaré per el fil de plata. Els meus fills m'estan esperant. Que canti l'aranya a la seva cova. Que el rossinyol mediti la meva llegenda. Que la gota de pluja es sorprengui al relliscar sobre les meves ales mortes.